Ai, corre! Que són les 8, aplausos sanitaris! Es diu vàter, pija de merda. O també, si vols, urinaris. Jo t'estic parlant dels metges. Per què sempre ets tan curós? Ai, calla, agafa la corretja i treu a passejar el gos. Jo no vull sortir més sola. Ai, Déu meu, quina por! Pobreta! Oh, és que cada nit em trobo el sense samarreta. Tranquil·la, que tu ni et mira. Tens el cul tan botarut? Que abans de tocar-te el xotxo li xupa el rabo a Sordmut. Ai, el sordomudo. Aquest sí que és un visionari. Ja saludàvem el colze abans d'aquest calvari. Calla, va, i treu el Pep Fèlix, que aquest gos s'està cagant. Si ho sé, agafo un ratpenat del mercat de Wuhan. Oh. Posa't gel. La mascareta. Però si no cal, que no anem lluny. Però vols agafar el virus i quedar com el Fortuny? Dius de raro, de mal fet, de capgros o de gordito? Tant hi fa, és el mateix, és com el Dani de Vito. Ai, quin greu, quan tot acabi. Jo ho trobaré a faltar, que amb la puta mascareta ja no cal ni saludar. Però si l'únic bo del virus és l'hidrogel, que em lubrica tant el cul que em pots follar pèl. I que vam adoptar un gos per sortir a passejar? Si ho sé, agafo un conill, com la Carla Aguilar. Però si de tot l'Ajuntament és l'única normal. Entre Puig, Estrada i López han fet voldi de Nadal. Ja que parles del Nadal, ell sí que ho va fer bé. Aquí tens el seu llegat, al pàrquing Jaume I. Sí. Mira, mira, Alexa, aparca'm el gos al pàrquing intel·ligent. Però què dius? Que no funciona. T'has begut l'enteniment? Ja que el gos es diu Pep Fèlix, et proposo algo millor. Veient com va això d'Inipro, te l'aparco a la presó. Però què et passa, Lluci meu? És potser per si no visc? Dona, fumes i ets tan vella que ets població de risc, com els jaios de la Trono. Estic preocupat per ells. Només queden les dames. El virus s'ha endut els vells. I en canvi l'arcabisbe se'l veu tan fort i sa. És que anar amb la canalla l'ha degut immunitzar. Com diu Fernando Simón, i quan parla tots dempeus, només et treguis la màscara per matar tots els de Reus! Però què feu aquí tots junts? Fiqueu-vos les mascaretes! Cago en Déu, separeu-vos o anirem a fer punyetes! Ai, calla, alarmista. Si aquí estem la mar de bé, tot és una gran mentida, que ho ha dit Miguel Bosé. Això sí que és el que em faltava. Fer cas als negacionistes. Sembleu tan il·lusos com els independentistes. Si de cas, comença els versos i no paquem de passarells. Que jo també vull cobrar com han fet els descastells. Vinga, va, xato, espavila, que tu sempre vols ser el primer i malgrat el cony de virus, hem volgut sortir al carrer. Vinga, diables, som-hi! El nostre ball de diables ja ha tornat al carrer per dir-vos les veritats d'aquest món tan mentider. Jo sóc el gran Lucifer i de l'infern he vingut per poder-vos demostrar que sóc el més gran banyut. La trompeta del judici em sembla que estic sentint i sense escoltar les veus els senyals vaig descobrint. Alerta! Alerta, diables meus! Pareu molta atenció. Els núvols del cel s'apropen. D'aquí en sento la remor. Serà nostra la victòria si no ens falten els tabals. Aquesta és la nostra festa i la dels focs infernals. Timbalers, doneu l'alarma. Més. Bé. Si tan fort maneu tocar, però guerra no veiem, perquè triomfem millor, a degolla tocarem. Els àngels que són al cel, ja els venen totes les pors en escoltar el fort repic d'aquests infernals tambors. A tu, astut mascaron, et nomeno capità,
capità d'aquesta tropa, que Sant Miquel vencerà. Amb la força que jo et dono, tots els àngels de Miquel ràpid hauran de morir per tal de derrotar el cel. En donar-me el teu poder en aquesta gran empresa, el triomf en la batalla no ens vindrà pas per sorpresa. Amb foc infernal cremem les esquadres de Miquel. Bona serà la notícia de la derrota del cel. Fem tots junts, foc a l'instant, en combat, sense defensa. Set rasos i set ballestes, al cel i encem a bufensa. La victòria és nostra! Sóc el primer i més altiu, el més esbel i enginyós. Em faig dir Leviatán, i com jo, no en trobareu dos. Sant Fèlix a Vilafranca, allò sí que és una festa, el bressol de la cultura, i no això que fem la resta. Ells són els més típics, ells s'ho han inventat tot. Et poden xupar la polla amb un atac de singlot. Com hi hagi un bon rebrot, ja veureu quin rebombori. Anireu a ballar els balls a davant del tanatori. Convertir el sant en cendres us portarà més d'un dia. No us penseu que és cosa fàcil cremar tanta xuleria. Malament, però a mi em diuen Matmona. Soc garrepa i sos m'excito quan la meva bossa sona. Alcalde, tots són desgràcies des que vas agafar el mandat. Treu-te el groc de la solapa, que ets un gafe rematat. Ha patat la petroquímica, coronavirus, glòria. Sol que no va prosperar la gran idea de la Nòria. Sisplau, no toquis res més. Deix tranquil·la Tarragona. I dedica't a fer tuits desitjant sort al Girona. Aquest malfario no és normal. Creu-me a mi, t'ho dic de veres. A tu t'ha mirat un tuerto, o en el teu cas, el Junqueras. Asmodeus a mi me dicen, de los fachas, abogado. Me rige la carta magna y el que tengo aquí colgado. ¡Qué coñazo catalufos! Soy Santiago Abascal y he venido a Cataluña pa' montar un bon sidral. ¡Sus vi a matar a todos! Que he traído de Madrid tunaladas de este virus dentro de Ortega Smith. ¡Mira que os lo tragáis todo! Aquí no hay ningún rebrote. Ven y chupa esta vacuna antes de que no me explote. Masclistes, negacionistes, ho teniu tot, els de Vox. Si vols llapar alguna cosa, vine aquí a menjar-me els mocs. Amb la merda que vomites, blanqueges el patriarcat. Com em tornis a dir niña, et tallo el que tens penjat. Que jo vull sortir a beure fins a perdre la consciència. No aixecar-me amb el de cony per ta puta indecència. Ei, companyes i companys, la batalla és compartida. Cada masclista aixafat ens pot fer salvar una vida. Només demanem respecte, poder caminar tranquil·les i no haver d'anar cagades o buscant sempre punts liles.
vol fagor sóc jo, el més gras. I sóc golafre de mena. Quan m'afarto, sóc feliç i no em domina cap pena. L'emèrit rei, campatxano, a la fi se'ns ha fugat. A l'estil de son germà, ho ha fet escopatejat. Les amants, de casa bona, les fotia cara al sol. La millor es deia Corina i ara li ha fotut un gol. Li menjava la cigala, allò era el paradís. L'ave, cap a la Meca, els calés, el comte suís. Però quan ell ha obert la boca, li ha tocat deixar el país. Ha fotut el camp d'Espanya, ha tingut final feliç. Faig cara d'emprenyat és perquè em diuen verit. La mala llet em rosega i l'ira em té consumit. Quin goig que fa la part alta, torna a ser la d'abans. Putes, lladres, yonquis i ocupes immigrants. Paralles a totes hores. Entren, surten de la trena, només cal trobar la dona enculada per un mena. Ara entren pels balcons i es defensen de les lleis com si fossin Baltasar qualsevol nit de Reis. Jo no me'l crec aquest bonisme que l'esquerra m'ha venut o acabarà la part alta com el port d'allà a Beirut. Se'm coneix per Balzabut i també per un desfici. Envejar allò que no és meu, ho faig per gust i per vici. Si voleu la independència, heu de votar el 3%. Ara que em partit l'herència, d'en tinc bon convergent. Si sou dels independents hardcore, aposteu per Waterloo. Ratafia, fum i musclos, us entra tot el menú. Si sou més del peix pel cova, és molt fàcil escollir. Hi ha un partit que va sobre rodes, el PDeCAT del bon veí. Si el que vols és fer el ridícul, ets perico o poc normal, ets català de segona, sols et quedarà Pascal. Si a tu enyores el Pujol i el que busques és l'essència, tingueu clar, vota Esquerra, que és la nova convergència. I si amb tot el panorama veus que tot això s'ensorra, imagina't 4 anys més d'un govern manat pel Torra. Sóc el gran duc Esterot i pertanyo a la noblesa. M'agrada no fotre brot i d'això en diuen peresa. Ai, Castillo, qui t'entengui, la mare que et va parir. Has canviat ja més de cera que el bastó de Sant Magí. Abans volia ser un postre i ara el venen d'esmorzar. Més o menys la teva història, socialista i republicà. Ets un paio de partit i també una mica indepe. Posiciona gilipolles perquè a mi em sembles de l'epe. Jo sé que vols ser alcalde i pretens trobar una esquerda, però si no tens un inipro, ets un polític de merda. Silenci! Silenci, dracs infernals que preteneu d'arribar al poder de l'únic Déu. Preparats per tremolar. Tremolar al davant teu? Si tu tens el poder del cel, jo tinc el foc de l'infern. Angelet, et caurà el pèl. Miquel, la festa que fem, tu no la pots adorar. En cas que et vegis batut, a l'infern t'has d'entregar. Prova les armes i mira el poder d'aquesta creu. Totes les vostres esquadres aviat ho rendireu. Prova les armes i mira. Si a la terra has arribat en nom de l'ésser suprem, ja ho tens tot quasi guanyat. El poder et ve del cel. Però guerra contra guerra, jo tinc tot el de l'infern per llançar sobre la terra.
No t'espantis, Llucifer, que sempre seré ta guia. Mai no et desempararé en la meva companyia. Al teu costat estaré, unida com a mestressa. I en aquest ball de diables jo faré de diablessa. Ja saps que sóc la supèrbia, indigna de tu, Miquel. De tu, Llucifer, amiga i destructora del cel. Sóc més forta que Samsó. Sóc dona i saps que ho faré. I amb aquest ganivet curt el cervell el llevaré. Enrere! Enrere de la infernal, que des de dalt he baixat per destruir Mascarón i Llucifer el malvat. Aquesta llança que porto és el meu déu la qui la inspira. Dona perversa i cruel, d'on l'estreta tanta ira. Fuig d'aquí, marrec! Ei, fills meus! Ei, diables meus, Llucifer meu, per res cal que us espanteu, que si el punyal no em falta, a la guerra no perdreu. Jo sóc l'arcàngel Sant Miquel, que des del cel aquí us he vingut per matar tots aquests banyuts. Ai, diables, quina vergonya, sentir com blasmeu Tarragona. Prou hi ha d'aquestes indecències, no us poseu amb els capellans i estimeu petits, joves i grans. Santa Tecla, nostra patrona, acaba amb tots aquests diables que són uns grans irresponsables. Visca Tarragona! Visca! Visca la Festa Major! Visca! I visca Catalunya! Lliure!